El Pla Estratègic de les TIC de la UPC, enmarcat dins el Pla d'Actuacions de la UPC 2018-2021, ha determinat la governança TIC com un dels àmbits prioritaris per assolir uns serveis TIC més àgils i flexibles, centrats en l'usuari, especialment l'estudiantat. D'aquí sorgeix la nova cartera de projectes TIC, un nou instrument per prioritzar els projectes i inversions de les tecnologies de la informació més alineats estratègicament amb els objectius de la UPC i donar transparència i visibilitat a tot el procés. Qualsevol membre de la comunitat UPC podrà presentar sol·licituds a través d'una convocatòria que s'obrirà durant el segon semestre de l'any. Es podran presentar sol·licituds de projectes TIC per ser avaluades i prioritzades per l'equip de govern de la UPC, segons els criteris establerts a la mateixa convocatòria. Consulta les dates concretes a la web. Consulteu tota la informació al web de la cartera de projectes,